Benvinguts. I si el que voleu és una casa per tota la família, aquesta és la vostra oportunitat, ja que tant petits com grans us sentireu còmodes, degut a que té piscina, jardí i tres terrasses. Però de què es tracta més concretament? Doncs són 165 metres quadrats distribuïts en 3 habitacions, 2 banys, menjador de 30 metres quadrats i cuina de 12. Anem a veure-la. Comencem a veure el jardí de 90 metres quadrats on podreu prendre el sol i donar-vos un bany gràcies a la piscina o vigilar els nens des de la terrassa mentre preneu alguna cosa. A més, podreu gaudir de vistes al mar des de moltes de les estades de la casa. Ja hem vist el seu exterior, doncs endavant, passem a veure la resta. Són 165 metres quadrats distribuïts en pàrquing, dues plantes i golfes. El menjador dona accés al jardí, es compon de terres de marbre i tancaments d'alumini. Cuina office còmoda i àmplia de 12 metres quadrats a la mateixa planta. Passem a conèixer l'habitació principal, amb vistes a mar, bany i terrassa. Té dues habitacions més, exteriors, una doble i una individual, i a més, golfes amb solàrium. I per últim, us mostrem els dos banys. I fins aquí la visita. Com veieu, és una casa a tres vents, molt còmoda i molt a prop de tots els serveis necessaris. Transports, botigues, escoles i a més té un parc tot just davant. Si es tracta de la casa que estàveu buscant per la vostra família o per vosaltres mateixos, doncs no ho dubteu més i poseu-vos en contacte amb nosaltres. Moltes gràcies i benvinguts, un cop més, a Urbènia Serveis Immobiliaris.